Retinacat a l'escolta, el nostre podcast. Molt bon dia, avui som al podcast Retinacat a l'escolta amb la doctora Gemma Marfany, catedràtica de genètica de la Universitat de Barcelona. Molt bon dia. Molt bon dia a tothom. Vostè és... de tu o de vostè? No, de tu. Molt bé. Com els alumnes, com tothom, que a la meva vida, de tu. Ets doctora en biologia, ets una persona que ha treballat molt en la recerca sobre malalties minoritàries o malalties rares i especialment en temes relacionats amb distròfies hereditàries de retina. La primera pregunta que et vull fer és quin ha estat el camí que t'ha portat fins aquí? Doncs és un camí que ha sigut molt directe, ara que ho miro, no? des de la perspectiva del temps, però jo la veritat és que no volia ser investigadora d'inici, perquè no coneixia ningú que fos investigador. Jo volia ser professora, que és el que m'agradava, no? Però es va encreuar pel mig la biologia i dins de la biologia es va encreuar pel mig la genètica i em va semblar fascinant, em va apassionar. I vaig decidir que potser pagava la pena intentar estudiar genètica. Així és que vaig trucar a la porta del Departament de Genètica a la Universitat de Barcelona, que és on jo estudiava biologia, que de fet va ser el primer departament de genètica a tot Espanya, i em van dir si volia fer un doctorat. En aquell moment no en humana, no era en genètica humana, però sí que era genètica molecular, sí que era ADN, era quan les tècniques d'enginyeria genètica començaven a arrencar, i va ser amb drosòfila, en la mosca de la fruita. Però una vegada vaig acabar el meu doctorat, me'n vaig anar a Oxford, vaig canviar el llevat, i quan vaig tornar era el camí de sortida cap al projecte Genoma Humà. Era a mitjans dels anys 90, i era com efervescent, no? Anem a buscar gens, anem a intentar entendre'ns, no? Com som i per què som com som. I allí que m'hi vaig tirar de cap i des de llavors que estic fent genètica humana per intentar entendre malalties humanes. Una cosa que segurament voldràs destacar és la figura de les persones que et fan de mentor, que t'acompanyen al llarg d'aquest viatge professional. Quines són les persones que més t'han ajudat a arribar? La veritat és que he tingut molta sort perquè les dones científiques ho tenen més difícil. És un món molt competitiu, la ciència, en què no només has de ser molt bo i molt llest, sinó tenir sort i, a més, tenir diners, perquè la recerca és cara, la investigació que fem en el laboratori és cara. I jo vaig tenir la sort de tenir com a directora de tesi i després amiga i mentora a una persona molt capaç, que era catedràtica genètica, que és Roser González, que també ha sigut molt important en el món de les distròfies de retina, i que d'alguna manera em vaig veure que es podia ser dona, es podia ser capaç per fer sobretot una ciència digna. Ella el que em deia és: no cal publicar a les millors revistes, Nature, Science, sí, està molt bé, és un premi, però l'important és fer ciència de qualitat, ciència bona, ciència que la gent pugui créixer damunt dels teus resultats. Crec que això va ser un bon consell. I, a més, me va aconsellar com a dona de com poder continuar fent recerca. Per exemple? Home, per exemple, em va comentar que, i de fet me va ajudar molt, en dir, mira, tu pensa que tens molta capacitat per poder dirigir un grup, però dirigir un grup és molta responsabilitat i hi ha moments molt bons, però hi ha moments molt durs. I hi ha moments que, a més, tens un termini que s'ha d'entregar aquest projecte o això demà. Però a la vegada, per exemple, si ets mare de família, tens pares, tens gent que depèn de tu, dius, és que no puc, perquè és que tinc el fill que està a 39 de febre, o és que l'he de portar a l'hospital, o és que l'he d'anar a recollir a l'escola, i és que, a més, se l'hauré de dutxar, li hauré de posar al llit, i el meu pare està gran, l'hauré d'acompanyar al metge. Totes aquestes coses et passen, que també teòricament haurien de passar als homes, però, i tot i que ajudin molt, no són els que normalment prenen la iniciativa. Llavors el que passa és que col·lapses. No perquè no tinguis capacitat, sinó perquè alhora has de fer 2, 3, 4 coses i no pots. Si tens un
una bona companya de viatge o un bon company, en el sentit professional, en el que els moments bons, no importa repartir premis, perfectament podem compartir l'alegria, però en els moments durs tens un bon costat, llavors les dones continuen en ciència. Perquè dones vàlides n'hi ha moltes. El problema és que entres en conflicte amb la conciliació familiar, de tot tipus. Llavors ella m'ho va ensenyar i jo és el que intento transmetre a la meva gent. I a més d'aquestes situacions personals, hi ha coses que tenen a veure, per exemple, amb el reconeixement per part de les institucions. Parlo del tema de l'especialitat genètica clínica, que durant molts anys ha estat reivindicada a nivell de ministeri. Què en pensa i quina és la situació actual? Bé, ara hem millorat molt, perquè almenys com a mínim existeix aquesta figura i està acceptada i està reconeguda. Però durant molt temps s'ha reclamat perquè era l'únic país d'Europa que no tenia aquesta especialitat. Llavors, qui feia genètica clínica? Evidentment se'n feia. No tenies l'atribució, però la feies. I hi havia molta gent, perquè la genètica a Espanya era boníssima i continua sent boníssima. I a part de la Societat Espanyola de Genètica, que és de tots els àmbits, existeix també una societat de genètica humana molt activa, molt proactiva i que ha fet molts avenços. I qui hi havia allà? Doncs tant genetistes que venien del món de la biologia com metges que s'havien especialitzat en genètica, molts dels quals jo sé que se'n van anar a l'estranger per adquirir aquesta especialitat i poder tornar aquí i poder fer genètica clínica. No tenien l'atribució, no existia la figura, però evidentment s'ha exercit durant molt temps. Què ha passat ara? Doncs que si està reconeguda, això vol dir que és una sortida professional, que tens unes capacitats, perquè abans tu podies fer un anàlisi genètic, però tu no el signaves. El signava el cap de servei, que potser no en sabia molt, o sabia però no tant com el que estava fent l'anàlisi. Ara podrà haver-hi gent que pot venir des de la medicina, des de la biologia, des de les ciències biomèdiques, des de farmàcia, és a dir, però que gent que s'haurà hagut de formar i que en sabrà molt. Llavors això és el que volem com a societat. Sens dubte. Ara, un cop ja presentat el marc general on els professionals es mouen, ara anem pròpiament als nostres casos, als casos dels pacients. No oblidem que la relació entre genètica i les distròfies hereditàries de retina és causa-conseqüència. Llavors, jo el que volia preguntar és, en tot aquest temps en què vostè ha treballat, hem passat de que els gens causants de Daquerra coneguts, el seu número ha passat de ser unitats a ser centenars. Tal qual. Vostè, això ha sigut així, sí. Aquest procés com l'ha viscut, a més, des de dins? Molt... És molt estimulant, molt... Jo diria que ha sigut molt fascinant, perquè a l'inici el primer gen que es va trobar era la rodopsina. Per què? Perquè és que era com un gen candidat claríssim. Perquè si tu estàs estudiant la retina, estàs estudiant els fotoreceptors, estàs mirant que hi ha cons i bastons, i això evidentment sí que se sabia, quina és la proteïna capaç de rebre els fotons de llum en els bastons? La rodopsina. I de bastons en tenim milions a la nostra retina. I quan tu, per exemple, un oftalmòleg diu aquesta persona té tots els símptomes d'una retinosi pigmentària, és que se li estan morint els bastons. Per tant, és un gen candidat de llibre. Doncs què va passar? Que, evidentment, quan es va buscar, es va trobar que aquest era un gen causatiu. Però d'alguna manera anaves dirigit. Anem a buscar si aquest gen en alguns pacients hi ha mutacions i bingo. És un gen que de les distròfies de retina dominants, sobretot de retinosi pigmentària, doncs és el gen majoritari de les dominants. Però clar, n'hi havia molts casos sense resoldre, n'hi havia moltíssims. Llavors, va haver-hi un moment en el projecte Genoma Humano que es va començar a tenir coneixement del mapa genètic. Perquè la gent ens el comprengui, imagineu que us diuen heu d'arribar en aquest petit poble. I tu dius, d'acord, jo tinc un cotxe i puc intentar arribar, però no tinc cap mapa. Si no tinc cap mapa, difícilment arribaré.
Perquè tu podries dir, bueno, doncs mira, em poso la carretera i vaig seguint cotxes. La majoria dels cotxes aniran a les ciutats grans. Les ciutats grans les trobaràs, però els pobles petits no. Doncs el mateix passa amb el genoma humà. El genoma humà és superextens. Té moltíssims gens. Bueno, encara estem discutint si n'hi ha 20.000 o 30.000, però n'hi ha molts. D'aquests que estiguin implicats en distròfies de retina, en tenim ja més de gairebé 500. Distròfies de molts tipus diferents, no només de fotoreceptors. I encara ens queden casos per resoldre, o sigui que vol dir que n'hi ha molts. Com trobes aquest gen si a la millor és una única família en el món que té una mutació en aquell gen? I si no tens un mapa, és impossible orientar-te. Clar, ara com que tothom amb el Google Maps és que ni s'ho planteja, però abans ja teníem els mapes i dir, has de passar primer per aquesta carretera i has de trobar aquest poble i un pont. I després, aquí a 20 quilòmetres una sortida. Bueno, doncs tot això és el mateix. Doncs en el genoma igual. Entre els anys 90 i el 2000, que va ser publicat el primer esborrany, va ser una època en què la gent cada dia anava trobant gens diferents. Que si el càncer de mama, que si el que causa Parkinson, que si el... Per què? Perquè van començar a tenir mapes. I llavors necessitaven famílies. I quan tenien famílies, era qüestió d'analitzar en aquell pacient quins precedents familiars tenia, per saber o intuir si era una malaltia dominant, si era una recessiva, si era una lligada a l'X, i anar d'alguna manera desbrossant el camí. I una vegada més o menys tenies clar, havies de dir, bueno, ara vaig a mirar tota aquesta família, qui està afectat i qui no està afectat. I quina genètica té, què ha heredat de pare i de mare diferent. I així, per exemple, en el meu grup, començant en l'any 96, a l'any 2004, imagina quant temps, 8 anys, vam trobar un gen causatiu de retinosi, però també, depenent d'en quina mutació, distròfia de cons i bastons, que es diu CERCA-L, que gràcies a una família espanyola de Navarra, que tenien, eren molts germans, 5 dels quals estaven afectats i 8 no, gràcies a aquesta família vam trobar aquest gen, que després resulta que dintre de les recessives a Espanya doncs és bastant relativament freqüent. I això era anar picant pedra, però ara ja és diferent. Em sembla que volies preguntar això. Sí, volia preguntar per qui per alguna manera ens escolti per primera vegada o potser per segona, però la primera potser estava afectat pel xoc que suposa que diagnostiquin una cosa així. Expliquem una mica el tema que acabes de comentar d'autosòmica dominant, autosòmica recessiva, cromosoma llegat a l'X, perquè això té a veure amb els orígens familiars que són diferents de cadascun dels pacients. Sí. Bueno, anem a fer una miqueta, no? Una miqueta de classe facileta de genètica. Facileta. Mira, nosaltres començaré des de la molt bàsica, però tu ves-me preguntant. Nosaltres sempre pensem que som únics, i és veritat que som bastant únics, però pel que es refereix al nostre manual d'instruccions, que és l'ADN, si mirem la molècula, el genoma, si mirem en conjunt, som meitat de pare i meitat de mare. I ells a la vegada són meitat de cada un dels seus pares. Per tant, nosaltres de mitja som un 25% de cada avi. I si anéssim endarrere, doncs un 12,5% de cada besavi, etc. Per tant, nosaltres, si sabem com mirar l'ADN, podem saber de tot el que hem heredat, què hem heredat de pare i què hem heredat de mare. I dintre del que hem heredat de mare, si tenim prou informació, podem saber què hem heredat de cada avi. Per tant, d'alguna manera, aquest mapa genètic podem saber de quina peça d'aquest mapa ve de quin ancestre que nosaltres teníem. És com si diguéssim que si nosaltres fóssim un puzzle, tenim que la meitat de peces venen de pare i la meitat de mare. Però com que ells a la vegada dels seus pares i aquests dels seus pares i els seus pares, nosaltres som un puzzle dels nostres ancestres. I el que nosaltres fem en genètica és saber cada peça de puzzle de qui ve. Això és a l'inici, sobretot. Veurem que ara que ha canviat tot, es pot fer d'altres maneres més ràpides, no? Perquè com tot hem canviat i la tecnologia et permet fer altres coses. Però el bàsic és això. Llavors, com que tenim meitat d'informació de pare i de mare, de cada gen tenim una còpia de pare i una còpia de mare. I això és així per 22 cromosomes. Però tenim una parella extra. O sigui, nosaltres tenim 23 parelles de cromosomes. 22 que pare i mare aporten un cromosoma que és molt semblant. Però hi ha una parella, la parella 23, que en mamífers, i nosaltres en aquest cas, determina el sexe de l'embrió. I aquí tenim
dos cromosomes que són relativament coneguts i la gent hi sonarà, el cromosoma X i el cromosoma Y. Les dones, en principi, som XX. Rebem un X de la mare i un X del pare. Els nois, que ens estiguin escoltant, els homes, són XY. Un X que li ve de la mare i un Y que li ve del pare. Llavors, els homes tenen un X i un Y. L'Y té pocs gens, els importants per determinar sexe masculí. Però l'X té molts gens. És molt important l'X, molt. Llavors, quan nosaltres mirem mutacions, que vol dir que hi ha errors en aquesta informació que ens ha arribat de pare i de mare, podem trobar que estigui en els 22 parelles de cromosomes que pare i mare aporten el mateix. Això en li diem autosomes. Per tant, si trobem allí la mutació serà autosòmica. Si la trobem en els cromosomes X o Y, en l'Y hi ha pocs gens i no en coneixem cap que afecti a la visió, però en canvi a l'X n'hi ha bastants que poden afectar la visió. Llavors, les mutacions que caiguin en el cromosoma X, si ets un noi i heredes aquest X amb la mutació, com que només tens aquesta informació i no és correcta, doncs tindràs la malaltia i tindràs, per exemple, la gent que no sap tant de visió parla del daltonisme perquè les opsines de veure el color estan en l'X, però tenim també retinosi, tenim corohidrèmia, tenim retinosquisi, tot això són malalties que són importants per a la retina i que estan lligades al cromosoma X. Les dones poden tenir la mutació també, però si tenen un X de pare i un X de mare i només un d'ells té la mutació, en el fons compensa tenir l'altre. Llavors, les dones no és que no puguin tenir malalties lligades a l'X, les solen tenir, si les tenen, més lleugeres. Però en els autosomes som iguals homes i dones, perquè tenim meitat de pare i meitat de mare, tothom igual. En els autosomes el que em passarà important és si aquella mutació, aquell canvi que tenim, domina, encara que en tinguis una còpia normal, aquell canvi és dominant i per tant si ho has heredat tindràs la malaltia, és igual d'home a dona, o no, és que has perdut la funció d'aquell, però com que en tens un que funciona, encara que tinguis el 50%, ja n'hi ha prou i funciones bé. Llavors, de dominants, n'hi ha, per les distròfies de retina, n'hi ha i són importants, però n'hi ha menys que les que són recessives. Llavors, quan nosaltres ens arriba un pacient i diu, mira, jo crec que estic perdent visió, l'oftalmòleg diu que segurament pot ser una retinosi, o pot ser una distròfia macular, o pot ser cons i bastons, o pot ser una retinosquisi. Això és el diagnòstic clínic, llavors necessites el diagnòstic genètic i saber quina és la mutació i en quin gen està. I per fer això hem de fer genètica. I llavors és quan diem, i la seva família quins precedents tenia? Vostè, el seu pare, la seva mare, el seu tiet, la seva tieta, el seu avi, i fas una miqueta de recomposició de la seva família si hi ha hagut altres casos. Quan hi ha una lligada a l'X, normalment la mare, o sigui, veu un pacient que és un home, i diu, no, la meva mare i el meu pare no tenen la malaltia, però tinc un tiet, germà de la meva mare, que sí, i a més em sembla que tenia algun tiet avi. I llavors quan fas el pedigrí familiar i vas posant avi, te'n dones compte que allò segurament és una lligada a l'X. Si no tens cap precedent familiar, cap, diries, el més probable que els pares siguin portadors d'una recessiva. És a dir, que tots dos tinguin una còpia que sigui mutada i una còpia normal pel gen, del mateix gen. I que la persona que et ve, sigui home o dona, ha rebut les dues còpies mutades. Bueno, això és una assumpció genètica, s'ha de fer. Una cosa és que tu hipotetitzis i l'altra és que ho trobis. I les dominants, normalment el que tens és que el meu pare ja també té dificultats i la meva àvia també, i quan vas veient, a totes les generacions hi havia algú que tenia afectació. Quan tens això és segurament una dominant. A partir d'aquí, això és el que tu hipotetitzes. Després, la genètica és la que mana. I hem de fer l'anàlisi genètic. Abans ho fèiem tot picant pedra. Avui en dia, gràcies a les tècniques de seqüenciació de tot el genoma,
pot venir un pacient que no si, per exemple, un pacient adoptat, que no sap qui són ni el seu pare ni la seva mare biològics, però que en canvi desenvolupa una distròfia de retina o qualsevol altra malaltia genètica. I no cal fer aquesta genètica ja. És millor si la tens perquè t'ajuda molt. Però si no, agafes i seqüencies tot el genoma i gràcies a la bioinformàtica i programes d'intel·ligència artificial pots intentar resoldre també aquests casos que abans eren irresolubles. Jo crec que ha quedat molt clar en aquesta resposta que hi ha una necessitat de fer-se un estudi genètic, però podem subratllar-ho en 30 segons? És importantíssim, perquè les malalties han de tenir nom i cognom. Si tenen nom i cognom, sabrem si poden ser tractades, si no ara, en un futur. Per posar un exemple fàcil per tothom. Tu t'aixeques un dia, vas a buscar el cotxe i no se t'engega. I truques al mecànic. I el mecànic et diu, bueno, però fa rum una mica, és que ni tan sols et fa el senyal de connectivitat, què és el que està passant? I l'has de portar al mecànic. I t'ha de dir, no, és la bugia el que no funciona, és la roda, és el punt d'arrencament. Oi que això és important, perquè si no es diagnostica el cotxe no podràs arreglar-lo? El mateix amb la genètica. Diagnòstic genètic per tothom. Doncs aquí finalitza la primera part de l'entrevista del RetinaCat a l'escolta amb la doctora Gemma Marfany, catedràtica de genètica de la Universitat de Barcelona. I d'aquí a una estona doncs, farem la segona part, que tindrà a veure amb les teràpies gèniques. RetinaCat a l'escolta, el nostre podcast.